troben desemparades. El regidor de Junts per Sant Cugat a l'Ajuntament, Eloi Rovira, ha dimitit com a president del PDeCAT a Sant Cugat. Ha presentat aquesta decisió a l'Assemblea Extraordinària de la Delegació Local del Partit, celebrada aquest dijous. Segons ha declarat Rovira a Televisió Sant Cugat, la dimissió respon a motius laborals i personals perquè amb les responsabilitats laborals que té ara no té temps per dedicar-se a la tasca de president. Pres aquesta decisió de renunciar al capdavant de l'agrupació local, bàsicament doncs, perquè les meves responsabilitats ara laborals i la combinació amb les responsabilitats com a regidor a grup municipal, així com la voluntat de compaginar doncs, la necessària vida personal i esportiva, doncs, em fa complicat tenir una responsabilitat més com tenia fins ara, que la direcció de l'agrupació local, i per tant doncs, preferia renunciar a la presidència i d'aquesta manera doncs, que algú, algun altre grup de persones doncs, agafessin el projecte a nivell local, el lideressin i li poguessin dedicar el temps que es mereix a una responsabilitat com aquesta. I per tant, doncs, jo seguiré col·laborant doncs, de la meva militància activa, des del grup municipal com a regidor, però evidentment doncs, amb les responsabilitats laborals que tinc ara i les del grup municipal era difícil compaginar i per tant doncs, he decidit prendre aquesta decisió. Eloi Rovira feia 3 anys que ocupava el càrrec de president del partit i entre el 2018 i el 2019 va ser tinent d'alcalde de promoció de la ciutat, esports i joventut. Té 37 anys, és atleta i tècnic superior d'activitats físico-esportives i campió de Catalunya absolut en llançament de pes. Amb aquesta dimissió, ara la delegació local del PDeCAT la dirigeix una junta gestora presidida per Lola Mata, a l'espera de la celebració d'eleccions.